Nishana va arribar al mirador, un espai immens, obert, des d'on mai abans havia contemplat el món, aquell que cada dia trepitjava. Ella, una jove estudiant, que un dia es va aturar i va respirar el silenci, i res va tornar a ser el mateix. Aquella immensitat era el primer paisatge que descobria en aquell camí tan especial. Des de dins, ara podia mirar el món de debò, sense filtres, un món grisós que es deformava i que s'esbarlava en diferents punts calents arreu dels diferents continents. I el pitjor de tot, no brillava i no s'hi escoltava cap crit. Les persones ja no es comunicaven, només es movien anàrquicament. La seva angoixa i la seva ansietat convertien el planeta blau en una gran deformitat. Nishana va seguir contemplant aquell món que es desfeia, aquell món que era el seu, aquell món que ell estimava. El 22 d'agost vam consumir tots els recursos que la Terra pot regenerar durant el 2020. L'any 1970, la biocapacitat de la Terra era més que suficient per satisfer la demanda anual de recursos. En 50 anys hem superat any rere any el límit. La humanitat ara consumeix al voltant d'un 60% més del que la Terra pot produir en un any, el que significa que necessitem 1,6 planetes per satisfer les nostres necessitats. Vivim de préstec i no ens n'adonem, o sí, i potser mirem cap a un altre costat. Nishana, la jove que inicia un camí inesperat, veu ara el nostre món que s'esberla, ja no parla ni brilla, perquè sembla que es trenca per l'autosuficiència de cadascun dels seus habitants. La voracitat individual accelera i enverina la vida interna del planeta. Ella inicia un nou camí, aturada en silenci contemplant. Dins seu agesta una paraula lentament. Mira què li podria dir a cau d'orella. Nishana ha nascut en tu una nova manera de caminar, de trepitjar aquest món.